Hola, què tal? Benvinguts una setmana més. Avui ens trobem a la ciutat de Vic, en un entorn magnífic. Sentim els ocells, sentim els cotxes que passen per aquí, estem a prop del riu Meder i el Gurri, perquè per un cantó o altre d'aquests que estem ja s'ajunten. Estem en un parc que se'n diu l'Skate, aquí a la ciutat, i com no, estem amb l'amic Quim. Què tal? Avui em trec la gorra perquè... Avui t'he posat gelos, eh? No, perquè... Com que sempre m'has portat gorra i vull que la porto jo, avui se me la treu. El que fa tothom em fa ràbia sempre, saps? Sí? Donde va Vicente, no, jo no hi vaig. Jo a veure, saps? Jo com que vaig veure que anàvem aquí i que veig que molts dels skaters que venen porten gorres, jo volia portar el monopatí, no l'he trobat, volia venir amb pantalons curts, però m'ha semblat que no... I dic, ah, doncs fes la gorra, així no. Aniràs aparellat amb el Quim. No vull dir res, no t'ofenguis, però vull dir, ha canviat molt la tecnologia des que tornaves amb monopatí, eh? Sí? Vull dir, tu havies un d'aquells de llenya, amb rodes, amb els coixinets, no? Crac, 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 no? Què? Ara ja veig que tinc una edat. Home, ara pensa que... Ara anem cap a la matèria programable, saps què és això? No. És que... o sigui, ja... has vist... Saps què és el replicador d'Star Trek? Allò que el tio diu, vull un llet i cafè. I se'n va amb una màquina i apunta llet i cafè, i li surt llet i cafè, però no has de posar-hi la tassa ja ve amb la ja màquina. Ja ve incorporada amb el cafè amb la màquina. Llavors és això, matèria programable. Llavors, avui en dia els materials... Home, jo vaig començar a jugar a tennis, tu havies jugat mai a tennis? Oh, i tant, tota la vida. Jo vaig començar a jugar a tennis amb una raqueta de llenya, que quasi bé la tensava amb dos Land Rovers a casa meva, saps? Sí, sí, sí. I llavors va sortir grafit i va sortir els materials aquests especials i espaials, no sé com... Però jo durant molt temps vaig fer servir la raqueta de fusta que dius tu, de llenya, i portaves les malgrat hi haguessin les modernes. I portaves les palomilles perquè no es deformés, aquelles coses... I portaves el recanvi de les cordes, allò per tensar les cordes... Exacte. I portaves aquells pantalons que marcava tota la teva... No, portava uns pantalons... Amples? Sí, amples, amples. Però no portaves un forro per dintre? Que ah, això sí. Ah, perquè, o sigui, que fotia una nosa de calmista. Clar, això és un batall, allò clar, per, sí, sí. Però els pantalons sí, amples. Però els pantalons amples. Hi ha una cosa que quedarà subjecte, perquè si no, amb la força centrífuga i centrípeta pots fer un mal a la cuixa. Amb els cops de dretes tanto, i esquerres. Home, un mal tanto pots lesionar el fèmur, eh? I tant que sí. Has fet mai, això? Sí, no? Però només de pensar-hi ja et fots mal. Ja busco voltarent. Sí, sí, no sé, no era massa hàbil, per això, jo sóc més de peus a terra. Molt esquiant bé. Tampoc sóc massa hàbil. Tu també esquiar, se't dona bé? Sí, se'm donava, ara ja sí? Fa temps que però, no fas, no però sí, la veritat, no esquiava bé, baixava ah, i bueno, feia el que fes. Això volia dir, no vull faltar-te, però amb baixada, amb baixada un cagarro corre també. Sí, sí, jo no sí. Estava dient si t'esllevissaves avall bé, no. Estava dient si controlaves no, jo semblava que pujava la collada de Toses, o la baixava. Ah, la baixaves, Més aviat la baixava. I arribaves sencer a baix? Sí. Ja. A vegades amb trossos per aquí i per allà, per terra, però sí. Sí. Jo anant a esquiar sóc més de bar, d'allà de demanar una cosa al bar i esperar-me que baixin. Sí, tu ets d'aquells que pujaves amb el telecadira, perquè se'n deia telecadira. No, si puc, el telerossec. El telerossec. El telerossec. Llavors, aquelles terrasses de bar que hi ha a mitges pujades, que la majoria d'esquiadores i esquiadors allà posats de cara al sol. Si pot no ser, estem fent un descans. I si pot ser, ni una mitja pujada baix ja, eh? Sí, ja d'entrada. M'estalvio i agafar qualsevol altra cosa, saps? Amb aquelles botes de Mazinger Z m'espero allà i anireu baixant, perquè hi ha gent que 2 de 5 de la tarda encara ha de fer l'última baixada. Home, jo al principi, els primers anys d'esquiar, gairebé telesilles d'aquestes no n'hi havia gaire, amb el remuntador aquell... El telerossec. El telerastre. Bueno, el telerastre. Tot això... Telerastre. Telerossec. Sí, sí, sí. Telerossec de què? Sí, sí, que et foties com un disco aquí darrere el cul. Sí, que a més a més, quan arrencava, et fotia una d'allò que et deixava... T'havies de posar en posició els salts d'esquí. Saps aquella posició que t'has de posar així? Sí, sí. Tu saps mai a fer salts d'esquí? No. Jo he mirat de petit allà, com es diu allò... Per Nadal veig els que fan Salzburg i a Innsbruck i a Partes aquest. El Kitchen aquest. Molt maco aquí, hi ha un poble molt maco, amb un campanar, sí. Hi ha una plaça... Quan hi ha neu és molt maco. I el poble és maco, eh? Hi ha no hi he estat mai. Sí, és un poble així que fa com unes... al principi hi ha una rotonda, que hi ha una benzinera, llavors hi ha una avinguda del Plataners, i llavors hi ha una plaça major amb unes arcades que hi ha una pastisseria sota. Ah, no... Sí, que hi has estat, tu. No, però tots els pobles són iguals. Tots els pobles són iguals. No, no, la veritat és que quan veus aquests poblets a la nit ben blanquets, són ben bonics. Sí, noi. Bueno, en fi, seguirem aquí, perquè estarem uns quants dies per aquí, Vic, conegut aquesta zona. Apa.
Adiós.